Bona tarda! Avui la nova fita us ensenyarà a fer una cursa d'orientació a dins de casa. Pas número 1. Step 1. Dibuixa un mapa de casa teva. Pots fer les plantes que tu vulguis que tu tinguis. 1, 2, 3, 4. És important que apuntis el pis. Primer pis, segon pis, tercer pis. Per saber en quin pis estàs orientant. Pas número 2. Dibuixa les fites en el mapa. Molt bé. Pas número 3. Posa les fites a la casa. Les fites poden ser retoladors de diferents colors o, si teniu més temps, que em penso que sí que el teniu, podeu fer unes fites de cartolina. Pas número 4. Li doneu el mapa al company o companya i que realitzi la cursa. La podeu cronometrar. Pas número 5, i matrícula d'honor. Podeu intercanviar els circuits, podeu alterar l'ordre per tal de fer-ho més difícil. Esperem veure els vostres vídeos i les vostres fotos. Una abraçada!